Intentaré ser breu. Bueno, senyora Palomares, ha parlat vostè del col·lector, que el col·lector no està ahí. I tant que el col·lector està ahí. Vostè coneix una figura administrativa que es diu incorporació de remanents? Ahí està el col·lector. Per tant, el col·lector està. Altra cosa és que o bé no conegam els procediments administratius o bé que vulguem oblidar-los. Però respecte del col·lector, que el Partit Popular vol fer-se ara l'adalit del col·lector, sí que vaig a contar-los una anècdota. I una anècdota que ha passat avui en el ple de les Corts Valencianes. Resulta que per a fer el col·lector l'Ajuntament necessita ocupar uns terrenys. L'Ajuntament necessita ocupar uns terrenys sense el consentiment dels propietaris d'aquests terrenys. En aquell moment, no vaig dir noms, però hi havia una persona que deia que ja ho tenia tot arreglat i tal, cosa que era mentida perquè així no hi ha ningú expedient que avale el consentiment d'aquests propietaris a ocupar. Aleshores, l'Ajuntament, per aplicar el projecte de col·lector que té, necessitava un canvi legislatiu. Ese diputat que està a les Corts Valencianes i que, per tant, té la capacitat de proposar modificacions legislatives, ha proposat, en companyia grups parlamentaris, la modificació de la LOTUP, Llei d'Ordenació del Territori, Urbanisme i Paisatge, per a poder fer l'ocupació directa. I mira que ho vaig explicar, Tavernes necessita això per a poder fer el col·lector. Saben vostès qui ha votat en contra d'aquesta modificació legislativa avui en el ple de les Corts? El Partit Popular. Eixe és l'interès que té el Partit Popular en el col·lector, que no es faig el col·lector. Després parla que no està consignat la depuradora, però senyora Palomares, vostè de què està parlant-me? És terrenys, senyora Palomares, de què està parlant? Vostè demostra que no s'ha estudiat absolutament res de l'expedient depuradora. I l'Egarra Rissa ho vaig explicar. En aquests moments estem fent els projectes d'execució. Aquests projectes d'execució i avantprojecte estan sent supervisats per la EPSAR, l'entitat pública de sanejament. Després s'ha de tramitar un pla especial depuradora. La tramitació d'un pla especial ho pot consultar vostè, estem parlant de 2, 3 o 4 anys. Tinc raó, senyor secretari? Sí. O sigui, vostè vol que sense tindre projectes aprovats i supervisats per la EPSAR, sense tindre pla especial depuradora, que consignem l'expropiació de terrenys? Vostè crec que no s'ha enterat i no sap ni el que està dient.